Necessitarem molt. És que necessitarem molt negre. Molt bona inventora, Què és això que has dibuixat? D'on t'ho has tret? A veure, ensenya-m'ho. Aquest és el que has fet tu, no? Que xulo, que ha quedat. Ahmed, quin és el teu? Què estàs dibuixant, tu? Molt xulo, Molt bé, Primer ho feu amb llapis i després ho pintareu? Marwan, i tu què fas? Què dibuixes? Què és això? Una estrella? I la Marta? Què dibuixa la Marta? Què pinta la Marta? Un art surrealista. Veus? És que bé? Molt creatiu, i tant que sí, i tant. Mohamed, ensenyeu-li els vostres mirons. A veure, què estàs dibuixant aquí, Mohamed? Què és això? Què dibuixa? Què dibuixes? T'ho invites?
Com va avançant això, eh? Que ple que està quedant ja, eh?